Bé. Us cridaré per sopar i els mirarem plegats. Caram! No sabia com reaccionaria, sí, adiós. No hi havia tant. Ens va tocar. Pobret, el fill, ell no fa res, no té culpa si la fa més grossa. Com vas tocar partes així? No sabia si sap greu. Passa alguna cosa a la seva mare, s'ho Què dius? no passa res. Tu saps què està passant? La veritat és que no. Què podem fer? Ella, La raça humana està degenerant. A veure, per què es fan enfadar? sí, sisplau. Vam veure despullat que venia a l'estació. Són els vostres testimonis necessaris. Aquí tens uns llibres per les despeses d'aquesta assumpte. Agafa-los.